A l'Escola de la Dona iniciem la matriculació per al curs 2024-2025 amb més de 300 propostes formatives en les diferents àrees de coneixement que s'ofereixen. Art i creació, moda, llengües i humanitats, cuina i tecnologies. Podràs trobar cursos en modalitat presencial, semipresencial i en línia que et permetran adaptar el teu recorregut formatiu a les teves necessitats. Trobaràs també especialitats professionals i itineraris formatius amb certificació per preparar-te per al món laboral i millorar les teves competències. Informa't i matricula't a diva.cat/escoladona.